sorties? Tinc dues sensacions. La primera és molt bona, perquè per mi Furious va ser l'inici de tot això, no? I de fet el meu primer segell musical es deia Furious Music, després Furious Show, no? I tot era perquè Furious havia significat alguna molt important. Això, el record positiu i el somriure sempre ve. Està bé perquè per un costat m'il·lusiona i per l'altre costat em recorda una mica un dels motors que deia abans, no? Del per què em sento útil en aquesta indústria. O sigui que finalment és maco anar-hi cada vegada i compartir-ho, sobretot amb amics, que cada vegada hi vaig amb amics i és bonic, i veure que encara avui en dia la gent se'n recorda la melodia, la gent que hi ha estat i la canta, això és que no té preu, això.